La Diputació de Castelló enriquís l'oferta de turisme cultural de la província amb un emblemàtic 21a primera edició del Festival Internacional de Música Antiga i Barroca de Peníscola, que tindrà lloc de l'1 al 13 d'agost al Castell del Papaluna. Amb això, l'edifici, sabeu que és propietat de la Diputació, tornarà a convertir-se en l'epicentre internacional de la música barroca.